Demà és el Dia Internacional de la Discapacitat. Al voltant d'aquest dia, doncs, ja veuen que estem parlant de novetats que fan la vida més fàcil a aquestes persones. La Fundació El Maresme i la Fundació Tecnocampus Mataró Maresme ha desenvolupat una eina que representa una autèntica innovació informàtica per a les persones amb discapacitat, amb discapacitats. Faciliten l'accés a la comunicació virtual. Per a aquells que tinguin dificultats de lectoescriptura, d'expressió o de moviment, amb un messenger visual. En què consisteix això? Senyor Esteve Buscà, que és el cap de l'àrea d'innovació d'aquesta Fundació El Maresme. Benvingut. Gràcies. Què és això? Bona tarda. De fet, el messenger visual vol ser un... vol tenir la mateixa funcionalitat que el messenger convencional, un sistema de comunicació immediat online, però adreçat per persones que justament no tenen ni la capacitat de llegir ni d'escriure. Això, bueno, té el seu origen en què les persones amb discapacitat que van arribant en els nostres centres i serveis són generacions de persones amb discapacitat que ja estan molt familiaritzades amb l'ús de les noves tecnologies i que ens demanden, ens reclamen i ens interpel·len a poder incorporar-se en el carro de les noves tecnologies. A veure, quan diem dificultats de lectoescriptura, vol dir també persones amb problemes visuals? També. O sigui, també el messenger visual també té una interfície molt visual, molt clara, molt accessible, que persones que tenen discapacitats, certes discapacitats visuals, també poden utilitzar-lo. Sobretot, però, també està molt pensat per persones que tenen limitacions en la seva mobilitat, també. Ja. I com s'ha de fer per tenir-ho? Perquè això no està comercialitzat, encara. No, encara no està comercialitzat. Això és un projecte que porta temps en fase de desenvolupament i en aquest moment podem dir ja que sí que tenim el software a punt, que ja és un producte acabat, i en aquests moments s'està provant i testejant de moment en els diferents centres i serveis de la nostra entitat per poder-ne, a la que puguem, doncs, poder fer-ne un ús més extensiu. A veure, això podríem aplicar a què? Agendes electròniques, telèfons, però dels intel·ligents, perquè n'hi ha que no són intel·ligents de telèfons, oi? Hi ha tenir telèfons intel·ligents, sí. I telèfons no intel·ligents. De moment, amb què es pugui fer servir en l'ordinador que puguin tenir les persones, doncs, ja ens donem per satisfets. Ja, perquè un telèfon no intel·ligent, què és? Vostè ja ho deu saber, això, no? Jo no ho sé gaire, si veig. Ja has de dir la veritat. Escolti, està com... telèfons intel·ligents, em sap, ara no saps si el que te'l portes allà al bolso... segur que ho deu ser. Quin nivell d'intel·ligència té o no? O sigui que el que voldrien... En tot cas, no és una aplicació que estigui pensada per fer servir des del telèfon. I el que voldríeu és que alguna empresa ho assumeixi per comercialitzar-ho. Aquesta seria una de les nostres fites, sí. Perquè vosaltres el que tireu endavant són projectes socials, essencialment. Sí, mira, la nostra entitat és una entitat que treballa des de fa més de 40 anys per les persones amb discapacitat intel·lectual, bàsicament de la comarca del Maresme, i des de fa 2 anys ha fet una aposta molt decidida pels temes d'innovació i desenvolupament. Llavors, ha creat en la seva organigrama, en la seva estructura, doncs una àrea d'innovació que justament el que fa és gestionar projectes de base tecnològica, pensant sobretot en aplicacions que puguin facilitar la vida i millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat. Senyor Esteve Buscà, hem de trobar una empresa que ho comercialitzi, això, eh? Hauríem. Estaria l'hem molt de trobar, eh? I demà és el dia, avui ho hem volgut explicar. Secrets.